Antigament, quan es donava objectes, es veia més, però ara, com que és això de diners, no es nota tant. Però animem a tothom a que vingui a fer un donatiu. Aquest és el Mercadona de la plaça Mercat. Es tracta d'una de les superfícies comercials més freqüentades del centre de la ciutat i l'empresa contribueix un any més al gran recapte d'aliments. Els voluntaris es van presentar al supermercat per informar els clients, però són també els mateixos treballadors i treballadores els qui fan la tasca d'informar i conscienciar els usuaris de la importància de participar a la campanya. Amb això de la pandèmia hi ha molta gent que ho necessita i els uns als altres s'ho van dient i al final s'acaba recaptant bastant. A través d'un botó situat a cadascuna de les caixes, els treballadors i les treballadores poden cobrar directament als clients la quantitat de diners que ells vulguin a partir d'un euro. Els clients poden fer donatius, sempre ha de ser mínim un euro, i a partir d'aquí múltiple d'un euro. Amb la suma d'aquestes donacions, els bancs d'aliments adquiriran els productes en funció de les necessitats en els diferents períodes de l'any. I a més, aquestes donacions monetàries permetran adquirir productes frescos i refrigerats d'alt valor proteic. Un altre avantatge que permet aquest nou model és l'entrega de targetes monetàries als beneficiaris, així que les persones ateses podran triar els establiments dels productes d'alimentació que més els calguin.